s'han lliurat els premis del Festival Internacional Terres Catalunya de Cinema Turístic, uns guardons que han posat de rellevància el turisme sostenible. A l'altra banda, del riu Sénia s'han donat a conèixer els premis literaris de la Fira del Llibre d'Ares del Maestrat, amb reconeixements per amants de la lectura i l'escriptura d'arreu del territori. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dilluns 5 de maig. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. 5 alumnes de l'IES Els Ports i 30 estudiants més d'altres instituts valencians han participat a l'acte d'homenatge a les víctimes de l'Holocaust al camp d'extermini de Mauthausen. Durant dos dies, Tortosa ha recollit més de 30 tones de menjar en la recollida d'aliments de primavera. Unes xifres que consoliden aquesta edició del recapte que organitza el Banc dels Aliments. Diumenge es van vendre més de 3.000 racions d'ostres, tot enmarcat en la programació de la 28a edició de la Diada de l'Ostra que va omplir el moll pesquer de l'Ampolla. La Fira Ramadera i Comercial de Vall d'Heure ha tornat a reunir a d'experts i aficionats de la remederia i l'agricultura durant dos dies a la capital de la comarca del Matarranya. El Festival Internacional Terres Catalunya de Cinema Turístic va posar punt i final a la segona edició amb la gala d'entrega de Premis a Tortosa. El film guanyador del Gran Premi va ser un vídeo de l'Agència Catalana de Turisme i el segon premi més important, el que premia la sostenibilitat, va ser per un curtmetratge sobre un parc natural de les Filipines. Des de l'organització aposten per seguir subratllant la importància del turisme sostenible i la vinculació a les Terres de l'Ebre com a principal argument del festival. El Festival Internacional de Cinema Turístic Terres Catalunya ha reconegut amb el gran premi el film The Root of Fate, un vídeo promocional de l'Agència Catalana de Turisme dirigit per Roman Parrado, que explica el periple de dos amics arreu de Catalunya. El Premi Terres de l'Ebre, el millor film que promou la sostenibilitat, va ser per un curt documental sobre el Parc Nacional dels Esculls de Tubatà, a Filipines, patrimoni natural de la UNESCO. Aquests van ser els moments culminants de la gala d'entrega de premis celebrada a l'Hotel Corona de Tortosa el passat divendres. Acabada la segona edició, l'organització vol treballar per millorar la projecció del festival, únic a l'estat espanyol, alhora que reforça el vincle entre Terres de l'Ebre i turisme sostenible. Nosaltres considerem que aquest festival estigui a les Terres de l'Ebre ha eh, de ser per algun motiu especial. I el motiu especial és que ens enfoquem molt cap a la promoció de destins eh, de turisme sostenible, de paisatges naturals, i aquest és una mica el foc que volem reforçar de cara a la propera edició. Eh, sembla un tòpic, però no hi ha més que intentar eh, fer les coses dia a dia, intentar eh, millorar, com deia abans, en les coses que, que creiem que, que tenim en marge de millora i intentar una vegada més ampliar la xarxa de, de persones que estan interessades per a este món. Es van lliurar 37 premis en diferents categories tècniques i especials que van destacar campanyes que aposten per la promoció de la sostenibilitat. En aquesta edició s'han presentat més d'un centenar de produccions de 18 països diferents. Èxit de participació i bon ambient a la cinquena edició de la Fira del Llibre d'Arts del Maestrat. Paradetes, conferències, presentacions dels llibres i el lliurament dels Premis de Poesia i Narrativa de la mateixa Fira han estat els actes més destacats en un certament literari i cultural que cada any agarra més força i rellevància. La Fira del Llibre d'Ares del Maestrat ha portat aquest cap de setmana tot un recull d'activitats plenes de cultura i literatura de proximitat, presentacions i conferències amb escriptors i professionals de la zona dels Ports, el Maestrat i també de les comarques veïnes de les Terres de l'Ebre. On també s'ha viscut aquesta barreja de territoris i literatura ha estat en els premiats del concurs literari que prepara l'organització de la Fira del Llibre d'Ares, l'associació cultural Les Quatre Denes. Enguany, quatre premis, com sempre, recordant a Pere Enric Barreda, un dels escriptors més importants del maestrat, amb el Premi de Poesia, i posant de rellevància el principal atractiu de la localitat amb el Premi de Narrativa Castelldares. En Poesia Juvenil ha estat Lídia Borràs Forés, en narrativa juvenil eh, Martí Folch Alcácer, que cal dir que són alumnes dels de, instituts d'ací de, si de la comarca, de Vilafranca, Benassal o Morella, i després en categoria d'adults eh, el Premi de Poesia eh, ha estat per a Carme Cruelles Rosales, que és una escriptora, eh, poetessa i escriptora de, de Sant Cas de la Ràpita, i després en el, el Premi de Narrativa d'adults ha estat per a Anna Almela eh, Sirvent. Les paradetes i els estants amb la venda de llibres han estat també un dels punts destacats de la cinquena edició de la Fira del Llibre d'Ares, que per a l'any que ve ja té confirmada la continuïtat, així com també la segona edició de la Jornada Literària Juvenil, que també organitza l'Associació Cultural Les Quatre Denes. Seguim parlant de la Fira del Llibre d'Ares perquè en aquesta cinquena edició ha rebut el reconeixement Seidia 2018 en la categoria de Premi Col·lectiu que atorga Maestrat Viu, l'associació en defensa de la llengua i la cultura valenciana arreu de tot el maestrat. Un guardó que reben amb molta il·lusió els membres de l'Associació Cultural Les Quatre Denes, organitzadora de la Fira del Llibre d'Ares. Bé, és Maestrat Viu, que uh, fa lliurament de premis tant a nivell individual com col·lectiu de les comarques del Maestrat. Home, per a nosaltres és un honor, en una iniciativa xicoteta que vam començar, però això de qualitat, poder tindre un premi d'aquestes característiques i és com un recolzament i un suport per tota la tasca que estem fent. Molt contents. <totipat -se> Aquest dissabte s'ha complert el 73 aniversari de l'alliberament del camp de Mauthausen-Gutzen per part de l'exèrcit nord-americà. En aquesta celebració han participat 35 estudiants de diversos instituts valencians i entre ells 5 de l'IES Els Ports, tots acompanyats del tutor de batxillerat i l'alcalde de Morella, Ramset Ripollès, i convidats per la delegació valenciana de l'associació Amical de Mauthausen, tot un cap de setmana ple d'actes per recordar la memòria dels deportats republicans que van patir en aquest camp on hi van haver 21 veïns de la comarca dels Ports i l'Alma Estrat. L'acte també ha comptat amb el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, que ha aprofitat per presentar la campanya Pedres per la Memòria. Intentaremos en todas las ciudades y pueblos donde ha habido una persona asesinada por el nazismo que haya un, una piedra, un ladrillo, un, un adoquín dentro de esta campaña global que existe para que nos tropecemos con la historia y sepamos que, que no puede volver a pasar y sepamos también que mientras eh, no olvidamos a una persona, esa persona vive. Ficar-se fins a la ment del comprador, descobrir les seves inquietuds i necessitats i amb aquestes dades planificar un sistema de comunicació que capti la seva atenció per convèncer-lo de comprar un producte. Això és el neuromàrqueting i la neurocomunicació que van ser els dos temes principals de l'última xerrada que va oferir l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre, tot amb l'objectiu que aquest sistema arribi al territori el neuromàrqueting i la neurocomunicació. Van ser els eixos principals del curs organitzat per l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre amb el suport de l'Ajuntament d'Amposta. L'Albert Pàmies, gerent i fundador d'Inspira Consulting, va ser el formador que va mostrar les diferents tècniques d'actuació del neuromàrqueting i la neurocomunicació. Intentarem explicar a la gent com utilitzant tècniques de venda del segle XXI podem convèncer avui el tipus de client que estem i que tenim al mercat. No? Parlarem de tècniques com la neurociència ens ensenya, que hi ha estímuls que els clients responen de forma favorable i que això fa que la seva probabilitat de compra incrementi. Així doncs, el president de l'Associació d'Empresaris va valorar molt positivament la realització d'aquest tipus d'accions a les diferents poblacions de les comarques de l'Ebre, ja que se li donen eines molt necessàries a tot tipus d'empresàries i empresaris. I això és molt important de cara al comerç, de cara a la indústria, de cara als que tractem amb clients, clients, que bueno, tot evoluciona eh, de la mateixa manera que evoluciona la podríem dir la telefonia, no? eh, evidentment cada dia en les comunicacions, en els, els ve vehicles, no? els mitjans de comunicació, terrestres, marítims, aèries, tot va evolucionant, doncs la forma de vendre, la forma de tractar un client, la forma de tractar les persones, jo crec que també evoluciona i ens doncs hem d'anar posant el dia. Tortosa treballa per habilitar una aplicació que permet apagar la zona blava directament des dels terminals mòbils. D'aquesta manera, els conductors que estacionen a l'àrea comercial podran fer el pagament sense necessitat d'agafar el tiquet a la màquina. Perquè aquesta eina acaba sent una realitat, el ple ordinari té previst aprovar una modificació de l'ordenança de circulació que recull aquest canvi i també d'altres. D'aquí a pocs mesos, una acció tan quotidiana com traure un tiquet des de la màquina expenedora i situar-lo al tauler del vehicle ja no serà necessària a Tortosa. L'Ajuntament està treballant per enllestir una aplicació que permet apagar a la zona blava de la ciutat des de qualsevol dispositiu mòbil. Ho ha explicat avui l'alcaldessa de Tortosa abans del ple ordinari de maig. L'ordre del dia inclou la modificació de l'ordenança municipal de circulació que permetrà incloure el pagament amb mòbils com una de les possibilitats als estacionaments de pagament controlat. La previsió és que aquesta aplicació mòbil puga entrar en servei durant l'estiu. Ja està l'app eh, pràcticament finalitzada, perquè serà una app pròpia de, de l'Ajuntament de Tortosa i, i per tant podrem finalment pagar l'estacionament de zona blava des, de, des del mòbil. La modificació de l'ordenança també inclou un temps màxim de 2 hores per als vehicles elèctrics que estiguen estacionats a les àrees de recarrega habilitades recentment. El ple també aprovarà la despesa extrajudicial de l'exercici anterior, que puja a 36.000 euros. Més de 30 tones de menjar en dos dies. És el resultat de la recollida d'aliments que s'ha fet durant el cap de setmana als supermercats de Tortosa. Les dades igualen els registres de les anteriors edicions consolidant una aportació que en proporció al nombre de gent que viu a Tortosa la situa al capdavant del conjunt del país. Aquesta imatge va ser constant durant la tarda de dissabte al magatzem habilitat pel Banc d'Aliments al barri de Ferreries. Camions, furgonetes i altres vehicles de transport arribaven carregats amb el resultat de la solidaritat dels tortosins. Caixes ben grosses plenes de productes de primera necessitat que aniran a ajudar les famílies que no tenen prou recursos. El resultat, més de 30.200 quilos, igual als anteriors registres, i eleva la xifra a nivells de lideratge al conjunt del país en comparació al nombre d'habitants que té Tortosa. Hem tornat a demostrar que Tortosa és una ciutat solidària. Ja fa uns anys que vam assolir uns, uns 30.000 quilos en aquesta recollida de primavera, que és una xifra que hem vist que s'ha anat estabilitzant. És una xifra molt bona perquè vol dir que gairebé cada tortosia porta un quilo d'aliments. I això està molt per sobre la mitja de Catalunya, en el Gran Recapte, on es recullen 4 milions a 7 milions i mig de, de ciutadans. Entre divendres i dissabte, més de 650 voluntaris han fet torns a les entrades de tots els supermercats de la ciutat i al mercat central per convidar els ciutadans a fer les donacions que poguessin en cada cas. La crida feia especial èmfasi a productes com la llet, l'oli, les conserves de peix i verdures i llegums cuits. Ara Creu Roja i Càritas els repartiran al llarg dels pròxims dies entre les 2.000 famílies que els serveis socials tenen avaluades. Això no vol dir que les 2.000 famílies cada setmana vagin a buscar aliments, sinó que n'hi ha unes poques que se'ls ha d'ajudar puntualment cada, cada mes i n'hi ha algunes que en alguns moments de l'any tenen una necessitat concreta i se'ls ajuda. El coordinador del Banc d'Aliments recorda que amb l'arribada de l'estiu caldrà fer una nova crida a la recollida de menjar en el marc de la campanya La Fam no fa vacances. El jubilat de Tortosa consideren que l'acord entre el govern de Mariano Rajoy i el Partit Nacionalista Basc per desencallar l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat no satisfà les demandes del col·lectiu al conjunt d'Espanya i per això mantenen la protesta a peu de carrer. Dissabte a la Plaça de Barcelona, a tocar del Mercat, van tornar a fer una con de les concentracions del col·lectiu per mostrar el malestar per la situació actual en la qual denuncien que no queden garantides les retribucions a la gent jubilada assenyalen que continuaran fent servir la reivindicació als carrers i les places, però també que portaran la qüestió als ajuntaments. En el cas de Tortosa, estan ultimant la recollida de signatures per portar una moció popular perquè el consistori es posicione a favor d'unes pensions dignes. No estan d'acord amb la modificació feta pel govern espanyol, ja que no garanteix els recursos que haurien de vindre dels impostos o directament dels pressupostos generals i per això ho qualifiquen de pedaç. Al port de l'Ampolla, diumenge, no s'hi cabia. La 28a edició de la Diada de l'Ostra va omplir a besar el moll pesquet de brancs i visitants que no es van voler perdre l'ocasió de degustar un dels productes més suculents del Delta. Se'n van servir més de 3.000 racions. L'Ampolla ha viscut aquest cap de setmana una de les diades més participatives del calendari local. La diada de l'ostre del Delta ha tornat a donar aquesta imatge al port pesquer, una multitud de persones que van voler degustar un dels millors productes que es cultiven a les badies de la desembocadura, l'ostre rissada. La cita és tot un clàssic a la població i cada vegada amb més gent. Portem ja 28 anys i que estem molt content i molt satisfets de com funciona aquesta festa, en el que és com a festa i en el que és com a promoció d'un producte d'aquesta terra, d'aquesta badia, com és l'ostre del Delta. Al llarg de tot el migdia, el recinte portuari va canviar la tradicional imatge d'un dia de feina al mar per llargues coes de gent que volien degustar les ostres. Les procedències cada vegada consoliden l'atractiu de gent de fora del territori que valoren molt positivament el desenvolupament de la jornada. Venimos de Cambrils. Y es la organización impresionantemente bien, porque si no tanta gente sería imposible de servirlo. És un públic superfidel, que a més ens està aportant més gent, perquè diuen, no us preocupéssiu, que l'ostra no només se serveix crua, que està cuinada, i això a la gent està agradant moltíssim. molta gent del territori, però sí que és veritat que ve molta gent de l'àrea metropolitana de Barcelona, de la zona de Reus, zona de Tarragona, que, bueno, pues que, que es fan eco de la promoció que es fa i és es que són gent que li agrada moltíssim l'ostre i com saben que a més aquí es cultiva les ostres, és un fi de setmana ideal per a visitar el Delta. L'any passat es van superar les 3.000 degustacions d'ostres, motiu pel qual en guany van ampliar la previsió amb més quilos per poder cobrir tots els tiquets venuts. Divendres, el govern municipal d'Amposta va passar comptes davant la ciutadania amb una conferència en la qual tots els regidors van exposar les actuacions desenvolupades des de les respectives àrees i les que tenen al damunt de la taula a hores d'ara. Entre les més destacades que van assenyalar hi ha la proposta per millorar l'oci nocturn, el mecanisme que regirà els nous pressupostos participatius o la implantació d'una destacada activitat a tosses. El govern d'Amposta va fer divendres una nova sessió de l'Assemblea Informativa, un mecanisme amb què volen mostrar transparència amb la ciutadania, detallant les accions que han dut a terme o que tenen previst d'implementar cadascuna de les regidories. I van intervindre tots els regidors, excepte la de Turisme, que era fora de la ciutat per recollir un premi. Els edils van anar desgranant un a un els eixos més destacats de cada àrea. Un dels compromisos contra ells va estar vinculat precisament amb la major implicació de la ciutadania en els afers municipals, mitjançant la implementació d'uns pressupostos participatius de caràcter bienal. En el primer any el que farem serà que la mateixa ciutadania crearà els, les propostes, les presentarem i hi haurà un termini en què la població elegirà aquelles propostes que més els agradin. El segon any el que farem serà l'execució d'aquells projectes del, o els projectes que surtin guanyadors. Una de les preguntes que van adreçar els ciutadans presents va ser sobre la implantació d'activitats econòmiques als polígons. L'alcalde va explicar que segueixen treballant per vendre algunes parcel·les de l'Oriola que van rebaixar a 20 euros per metre quadrat i per les quals assenyalen que existeixen empreses interessades. D'altra banda, van avançar una implantació a tosses. Per exemple, doncs ara ve Soriguer, muntarà una planta, la seva planta logística de les Terres de l'Ebre la, la, muntarà al polígono de Toses en una nau. La sessió va refermar la voluntat per ampliar el banc de terres i crear horts urbans socials, continuar treballant amb la recuperació de la façana fluvial, implementar un ball la nit de cap d'any i treballar per mantindre la rebaixa del deute bancari que han eixugat en 5 milions durant els 3 anys de mandat. La policia local d'Amposta i els voluntaris de Protecció Civil han viscut aquest matí un acte de reconeixement per la tasca que desenvolupen al llarg de tot l'any. D'aquesta manera volen agrair l'esforç que fan els agents i que de vegades suposa posar en risc la pròpia integritat física autoritats i comandaments de la ciutat els han lliurat medalles a algunes de les actuacions que han fet en els últims mesos i que també han ampliat a Ciutadans Anònims. És el cas d'Alberto Giné, el veí d'Amposta, que va trobar un sobre amb 1.050 euros a terra a Tortosa i el va lliurar als Mossos d'Esquadra perquè el retornessin al propietari. Però també han reconegut Carme Domènech, anterior cap de l'ABP dels Mossos d'Esquadra al Montsià, dos voluntaris de protecció civil des de fa més de 20 anys i cinc agents de la policia local que van intervindre en les tasques per salvar la vida d'una dona. Aquest cap de setmana, Vall de Roures ha acollit la Fira Ramadera i Comercial, una de les cites més esperades a la capital del Matarranya. Aquesta fira s'ha convertit en una cita obligada per als pobles de la comarca i zones veïnes. Fa més de 700 anys que a Vall de Roures s'organitza i ha anat evolucionant fins a l'actualitat, en què s'ha convertit en un espai comercial ramader i d'oci. Tot el dissabte i diumenge, Valderror es va omplir de famílies amb l'excusa de la fira. La carpa ramadera i la comercial van ser el nucli de la fira i les activitats complementàries. I l'ampli mercat de paradetes van atraure a molta gent. Des de l'Ajuntament es mostraven molt satisfets de com havia anat l'edició d'enguany. La fira Valderror es porta tantíssim temps que ja no és una fira. La fira Valderror és un punt de trobada. Si tenen cartes, veuràs un munt de famílies que van de passeo volten la fira, compren lo no sé què, van a veure eh, los animalets, van a veure l'exhibició de gossos, passen per els estants, d'aquí, estan a les activitats, bueno, molt bé, molt bé, molt bé. Fa anys que s'aposta per oferir al públic activitats d'oci i cultura per complementar l'oferta comercial. Vam tindre una presentació d'un llibre molt curiós, un llibre que es diu Borregueros, eh, trate d'emigrants de, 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 de aragonesos a, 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 a no per a fer de vaqueros, sinó per a fer de, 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 de pastors. Eh, I després d'això, un show cooking per, per Robles, el maestro del Cordero, defensant Ternasco Aragó en una degustació, i la veritat, fantàstic, no, lo siguiente. En guany com a novedat van apostar per l'esport amb un cicle indoor de bicicleta, on durant tot el matí del dissabte unes 50 persones van suar la samarreta en una de les carpes de la fira. D'entre els 6.000 exemplars de cabres blanques que queden a Catalunya, un miler estan a les contrades del terme de rasquera i, a més, són les úniques que tenen denominació d'origen i és per aquest motiu que des de fa 33 anys aquest municipi de la Ribera d'Ebre li dedica una fira que també compta amb expositors d'artesania i productes de proximitat com l'oli, els pastissets i els embotits. El nombre d'expositors, però, des de fa anys que no puja i l'Ajuntament està plantejant incorporar novetats i diferents activitats que ajudin a traure més gent a la fira. Enguany han aconseguit que el certament el visite encara més gent fent un concurs de gossos d'atura. Enguany fa 697 anys que els veïns de Catí ininterrompudament fan la rogativa des de la localitat fins a l'ermitori de Sant Pere de Castellfort, situat a gairebé 40 quilòmetres de distància. Un acte que es mostra de l'agermanament dels dos municipis i que ajunta tradició, devoció i festa. La rogativa dels veïns de Catí a Sant Pere de Castellfort és, amb vora 700 anys d'història, tot un símbol d'identitat del poble des que hi ha constància del testament d'Arnau Segarra, que va deixar part de la seva herència a Sant Pere de Castellfort, aquesta rogativa no s'ha deixat de fer cap any i a poc a poc, amb el temps, manté l'essència tradicional però adaptant-se als nous dies és una rogativa que manté la tradició, manté tots els cants en llatí, però també s'ha doncs, anat adaptant als temps moderns. Antigament, per exemple, les dones no podien pujar a la rogativa, després pujar any en any detrás dels cavalls i tenien que pagar per poder participar a la rogativa, i avui doncs, ja participen en, en tot el que és la rogativa. El que no, està avui, doncs, encara no, son, no porten la creu ni la bandera ni poden ser cantadors, però bueno, suposo que en un futur doncs, també s'adaptarà i al final doncs, és una rogativa que manté les tradicions doncs, també aposta per, per involucrar-se no?, i per adaptar-se a, a la vida moderna. La rogativa comença el dissabte a la matinada i la primera parada té lloc al terme de Morella. Després d'agafar forces, la caminata continua fins a arribar a l'ermita de Sant Pere de Castellfort. Allà es fa un típic menjar amb el que culmina la rogativa i la festa segueix a la nit. És pues una rogativa que que vagin de molts llocs, i de Castellfort també, per supòs, gent que puja a peu, gent que puja en cavalleries, i pues, una rogativa molt maja pel trajecte que té. Al Caslefort pues, el que volia deixar un cavall o el que sigui se'ls deixa puesto i a part pues, la comissió el navegen al poble i pues, per fer una orquestra per poder treure diners per pa, pa les festes que vindran a l'agost. Alguns veïns els toca portar les banderes i les creus, d'altres pugen amb cavalleries. Tot plegat, una festa centenària que es viu molt intensament any rere any. Antigament hi passaven trens cada dia. Ara hi passen persones a peu, en bici o a cavall. La Via Verda de Roquetes ha viscut aquest cap de setmana una actuació que farà més amable el pas de la gent pel tram que discorre per la població. Desenes de persones amb pics i aixades a les mans van fer una plantada de pins que amb els anys convertiran aquest espai en un pulmó verd a la zona. Uns amb aixades ben grosses, altres amb estris una mica més menuts, alguns fins i tot amb les mans. Qualsevol opció va servir diumenge per col·laborar en la festa de l'arbre organitzada per Roquetes. Desenes de persones van ajudar a plantar pins als màrgens de la Via Verda al pas per la població. D'aquesta manera continuen amb una iniciativa que van recuperar fa tres anys. Fa dos anys vam començar plantant aquí la Via Verda, l'any passat vam fer l'actuació al pavelló i en guany tornem a estar aquí a la Via Verda per donar continuïtat al que, al que havíem fet fa dos anys. La plantada s'ha fet als terrenys per on antigament passava la línia de tren que anava de Tortosa cap a València i que va quedar en desús fa més de 20 anys. D'aleshores en sal, el tram s'ha convertit en via verda i ha esdevingut un passeig que cada dia usen moltes persones per fer esport. Fa poques setmanes, l'Ajuntament ha millorat el tram que va pel costat del pavelló poliesportiu i té previst allargar l'execució des de l'antic pont de la Vall de Safan fins a la seu del Parc Natural dels Ports adequarem aquell altre espai per tal que la gent hi pugui transcorrer amb més seguretat, amb més comoditat i en molta... Vaja, que, que, que sigui molt més assequible i millor el pas per dins roquetes de, de la Via Verda. Per recordar qui havia plantat cada arbre, cada xiquet hi ha penjat una etiqueta amb el seu nom. Així en podran tindre cura i regar periòdicament. El Club de la Vida, la iniciativa posada en marxa per la Regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Vinaròs per a majors de 55 anys, realitza en el seu primer any d'existència una curiosa exposició de fotografies de retrats dels seus integrants a la Biblioteca Municipal de la Ciutat. Una exposició de, de l'exposició que han titulat Sonrises del Club de la Vida. El Club de la Vida és un club que va néixer l'any passat, per a les persones majors de 55 anys, per a que estiguen en actiu, per a que, sobretot, gent que, que està sense treballar i sense cap activitat, per a que pugui, pugue trobar-se, pugui fer amistat, pugui continuar treballant i ser útil, perquè al final el que hem de fer és l'envelliment actiu. El Club de la Vida ofereix un espai actiu on posar en valor a la gent gran amb activitats, tallers i cursos. Ficar en valor eh, la, la gent gran. I és de veres que el que hem oferit són uns espais, ha sigut una persona, Patricia, que dinamitzara els eh, dilluns, els divendres, ara de vesprada els dimecres, que farem algunes activitats d'eixida d'excursions, alguna eixida en bus, però sobretot, sobretot, que se sentiren protagonistes del el que anem a proposar. I la qüestió és que en molt poc de temps la veritat és que estan oferint coses amb molt de valor, amb molta participació. I jo no vull restar-li ni un minut de protagonisme a la gent i a aquesta exposició que la veritat és que una vegada més ens recorda que l'edat és, és eh, valor afegit, és sabidoria, és experiència i són tantes, tants valors que no poden perdre en aquestes societats. L'exposició es pot visitar en l'horari de biblioteca. I fins ací l’informatiu al dia en Territori Sènia d’avui aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 5 de maig, que tinguin una molt bona nit.